Banc d'Aliments ja ha repartit 500 tones de menjar en el primer trimestre d'enguany i la demanda no atura de créixer. La setmana passada l'entitat va estrenar un nou local, el doble de gran que l'anterior, cremat ara fa 2 anys en un incendi. Són 2 voluntaris d'una associació d'equatorians. Venen setmanalment al Banc d'Aliments per recollir menjar que després repartiran entre la 60 de companys. Es mostren agraïts, però lamenten que el nombre de demandants d'aquest servei creix més ràpidament que les donacions. En coche pequeño vengo, digamos. Antes venía y llevaba lleno. Y ahora casi 50% ha bajado de la cantidad que llevaba antes. En els 3 primers mesos de l'any, el Banc d'Aliments de Mallorca ha lliurat 546.000 quilograms de menjar a 140 ONGs i entitats sense ànim de lucre. Una ajuda que es distribueix entre més de 20.000 persones. Se reparte proporcionalmente según el número de usuarios, de beneficiarios que tiene la asociación y los víveres que tú tienes en aquel momento. Naturalmente que no se puede abastecer, esto no es un supermercado. En sols 10 dies que s'han instal·lat en aquest nou magatzem, al Mercapalma, que li ha cedit l'Ajuntament, fa 200 metres quadrats, el doble del que tenia antigament. L'anterior magatzem va quedar destruït per un incendi l'estiu de 2008. Mercapalma ha invertit gairebé 1 milió d'euros en construir un nou pavelló que ha tornat a cedir al Banc d'Aliments. Un altre ja s'ha llogat a l'empresa Palmafruit i les altres 4 esperen nous llogaters.